Bon dia, món! Guapos i guapes, he vingut fins a la Fageda perquè m'han dit que aquí puc trobar la meva parella perfecta. I què la fa? Ui, que susto! Antonio! Què tal? Tu ets la meva mitja taronja? Sí, no, no et preocupis, és broma. No. Saps què passa? Que nosaltres, amb això de la mitja taronja, ens referim a que les mermelades que fem no estan pensades només per les coses avorrides de sempre de l'esmorzar, sinó que també les podem juntar amb moltes coses. Llavors fem mermelades que es poden casar, que es poden maridar amb formatges, amb carns, amb peixos, amb arrossos, amb pastes, amb amanides, tot un lujo. O sigui que estem molt contents. Sí. I la taronja que deies, fixa't que avui estem fent taronja, precisament. I és perquè els propers dies farem una meravellosa mermelada de taronja dolça. I això, vale? I com podeu veure, mira, ara estan aquí tallant les tarongetes, perquè després amb aquestes taronges farem suc i amb això farem la mermelada. Venim de la sala on preparem les fruites i aquí està la sala on fem la mermelada, que la fem com la feien les àvies, en cassoles, i on envasem també la mermelada. Vine, ja veuràs. Sí que ens hem permès el luxe de tenir una petita part tecnològica que és una màquina que envasa. Això li donarà seguretat al producte, li donarà qualitat, li donarà que es conservi bé, etc. Aquesta màquina ens permet tenir la mermelada molt calenta durant tota l'estona de l'envasat. De forma que després, quan ja estigui tancada, al refredar-se farà bé el buit, etc. Llavors la màquina agafa els potets, ja els treu plens, posteriorment les fem una rentada perquè s'han quedat una mica esquitxats i després ja anirà un etiquetatge, on posarem l'etiqueta i tot això. Jo he de confessar, Antoni, que una cosa que m'agrada molt és que teniu maridatges per seitan, perquè jo soc vegetariana. Molt bé, sí, clar. Sí. Tot un detall, la veritat. Darrere fem suggerències de combinacions. Llavors fem suggerències per la gent que menja carn, però també per la gent que és vegetariana. La nostra cuinera principal, que és la Teia, que ja l'has conegut, també és vegetariana, i ella m'ajuda moltíssim a buscar suggerències per coses que no són vegetarianes. I ara, mira, com pots veure, també el procés d'etiquetatge és molt manual, perquè ens interessa que la nostra gent tingui feines per fer. Una a una. Una a una, clar que sí. Però veus, per exemple, la Xènia, que és una superespecialista, és que les deixa totes immaculades. I té la gràcia de que està fet per ella, saps? Vull dir, allà dintre les hem cut, les hem remenat, les hem envasat, però també té la gràcia de que tot ho hem fet nosaltres. O sigui, jo quan agafi una melmelada a casa meva aquesta nit i l'obri, l'haureu fet vosaltres, l'haureu etiquetat i estareu consopant amb mi, no? Exacte, sí senyora, i les hem fet amb carinyo, fetes per nosaltres, amb les nostres manetes. Ja he trobat la meva parella perfecta.